Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? En què fins i tot el públic que ens acompanya a l'estudi s'avorrega una miqueta en escoltar la sintonia de Foro Cotxes. Ens passa a tots, eh? Vull dir, no estic aquí criminalitzant ni res, eh? Tots ens agafa una mena de... No sé, que ens baixa una mica el coeficient. Una mica de burrerío, eh? Clar, home, però hi ha una hora al dia que sempre que tots ens passa això. Sí. Millor que ens passi a tots junts i que sigui el moment d'entrar a Foro Cotxes. Sí, que és veritat. Ens estem una mica burlaos quan entrem a Foro Cotxes. Però escolta, jo defenso que Foro Cotxes es tracta d'una colla de borregos insensats sense cervell, i no és veritat. Perquè hi ha de tot a la vinya del senyor, i quan dic vinya del senyor vull dir Foro Cotxes. Exacte. Gent molt intel·ligent, gent com nosaltres, també, vull dir. Hi ha gent molt intel·ligent, gent com nosaltres, gent molt, molt burra. Això és el que té de bo Foro Cotxes, que no és elitista, que accepta tothom, i pots obrir un fil, siguis qui siguis, siguis un físic nuclear, o siguis... doncs mira, és així. Que no ho és. I per això hi ha tota aquesta varietat de respostes i de temes molt interessants, com per exemple avui el tema estrella, sabeu quin era? La mort de Ruiz Mateos. Esclar, és que s'ha mort avui, eh? Aquest matí, eh? Que Ruiz Mateos, el fundador de Rumassa, i home, que va protagonitzar doncs escenes molt divertides de la política i l'economia espanyola en el seu moment, en el seu enfrontament contra el que era ministre d'Economia, Miguel Boyer. Que fins i tot el va anar a agredir vestit de Superman, i una vegada també el va arribar a picar, i moltes coses. Doncs mira, avui ha traspassat. Tot i que la Viquipèdia encara està viu, eh? Encara és viu? No fotis! Encara és viu la Viquipèdia? Sí. Doncs escolta, si la Viquipèdia diu que és viu, ojo, eh? Doncs aleshores potser és que no s'ha mort, perquè normalment la gent es mor abans a la Viquipèdia que a la vida real. Jo us dic una cosa, fins que no toqui el seu cadàver fred, no m'ho creuré que està mort, eh? Acaba de ressuscitar. Un tio amb poders. Bueno, el cas és que... És capaç de fer-se el mort aquest per no pagar alguna multa. Mira, s'havia d'anar a un judici, avui me hago el muerto. Escolta, com el Jesús Gil, eh? Que diuen que és viu encara. Per això, per això. Ho diu el seu fill, eh? No ho dic jo. Me paso por los huevos lo que digan los jueces. Això, mira, és Ruiz Mateos. Perdoneu, no ho diu fora, però sí que ho diu dins de l'entrada. Ara deuen estar actualitzant. Ho estan actualitzant tot. Doncs mira, ja l'han matat a la Wikipedia. Senyor, hi ha algun wikiboy d'aquests fent el... actualitzant, que sempre estan molt al dia. Bé, hi ha molts comentaris a la notícia, però el més important és un dels primers que ha dit simplement que me muero leche. Ai, que som ràpids i astuts, sí, eh? Sí, molt, molt, molt ràpids. Sí. També una mica en contra d'aquests obituaris que tendeixen a idealitzar una mica les persones, eh? Este gran empresario que dio trabajo a mucha gente. Bueno, aquest tio era un psicòpata i ja està, vull dir que tampoc s'ha mort. Mira, sense declarar ningú la Seguretat Social també puc donar molta feina també, jo, eh? I tant, vull dir que no ens passem tampoc, eh? Vinga, nois, un altre tema molt interessant avui a Foro Cotxes. Un tio que diu... Las películas hay que verlas en versión original y punto. Molt bé, no? És molt de cinèfil. Està molt bé. El que passa és que no ha trobat, potser ha anat a predicar el lloc erroni, perquè un tio li ha respost. Ai. Yo veo doblado porque me sale de la polla. ¿Qué problema tienes? O sigui, que això en un bar, si passa en un bar, ja tens la tangana armada. Sí, sí, o sigui, barallar-te per si les pel·lícules han de ser en versió original o no, ja... Doblades o no, vull dir, ja pot haver molts arguments a favor, molts en contra, però aquí ja directament anem als punts, ja, directament, eh? Una altra pregunta, avui era on... Hi havia, sempre hi ha preguntes d'aquestes enigmàtiques, no?, que criden molt a que la gent digui la seva, a veure qui ho resol el problema. Bé, un tio diu, ganaries a Usain Bolt con una bicicleta en los 100 metros? I clar, han començat a aparèixer els físics, l'aerodinàmica, que si la bici ja està en marxa podríem guanyar, però l'acceleració és diferent, una cosa i l'altra. Sí, sí, molta... sí. Però 6 o 7 pàgines, la gent parlant fórmules matemàtiques, a veure què passaria, quan, a quina velocitat corre Usain Bolt, fins que un tio ha dit... A veure. Eso será si no me la roba. Sí que té una mica d'antecedents de Kinky Usain Bolt, eh? Sí, antecedents. La seva història fosca, aquest noi. Antecedents i pinta com tothom nascut a Jamaica. Una mica, eh? No vull dir res. No tinc res contra Jamaica, ens al contrari, però vull dir que hi ha unes barriades perilloses allà, eh? Però sobre el tema del fil sí que és veritat que fins i tot en bicicleta podria ser que Usain Bolt et guanyés, no? Perquè hi ha molta gent que abans no posa el peu al pedal. Saps aquell moment de posar el peu així? Que ui! Ell hi ha arribat. Ui, ja han passat els 10 segons, ell ja havia creuat l'arribada. Que ja està amb el ram de flors i ballant l'himne de Jamaica, eh? I ja l'estan atropellant amb un Segway. Que li...
Que no li I posen... tu encara no has posat el peu al pedal. Escolta, que no li posen ni l'himne, que li posen música de Bob Marley. La que ell demana, ell diu, ell ja va, va sí. al Víctor Uller dels Jocs Olímpics i li diu, cuando gane, me vas a poner... Cutllubiló, Bojamin o el que sigui, perquè voy a ganar. No, no, i el tio diu, vale, sí, sí, senyor, Roita, Aitzen. L'entrega de la medalla d'or dels campionats d'atletisme... Però com és que això... Usain Bolt. Com és que aquesta meravella no és l'himne de Jamaica? I tothom no. tan tranquil. És que ningú tindria res en contra d'això. Vinga, l'entrega de la mano en el pecho. Nois, i l'últim tema del dia, molt important. Un senyor que aporta la seva saviesa, diu, acabo de desayunar en el kebab. Café con leche y medio durum, 3 euros. Manteneros paletos desayunando un zumo de naranja y unas míseras tostadas en el antro de la esquina. O gairebé ja li serveix per dinar, eh? Un durum, amb tot el que arriba a portar allò allà dins. Però escolta, al matí, que és un missatge a les 9 del matí, sí, això, sí, eh? Van forts, eh? Bé, la gent li ha dit moltes coses, però em quedo amb el missatge d'un senyor que li ha dit... Ai, ai, ai. Pilla sitio en el váter, tocino. Així es rematen les converses a Foro Cotxes. Moltes gràcies, Jair. Què passa? Què passa, Foro Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?